Hola, molt bona vesprada. Així estem, en l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia, perquè arriba el moment, un dia més, del magazín a Telesafor. Avui anem a parlar i anem a escoltar música, però música de la nostra, dels orígens, perquè si parlem de música tradicional valenciana, el primer que ens hauria de vindre al cap és dolçaina, tabal i percussió. I en parlar d'aquests tres conceptes, dolçaina, tabal i percussió, parlem de Colla Safor. Anem a parlar amb alguns dels seus membres, però abans de parlar, què millor que escoltar la seva música. Colla Safor, i s'interpreta la peça Colla Safor. Escoltem. Acabem d'escoltar la primera peça, Colla Safor, que porta el mateix nom que aquest grup que veuen, Colla Safor. Anem a parlar, perquè en tot seria massa, però així n'hi ha dos representants de tota aquesta Colla Safor. Vicent Llinares, bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Responsable de comunicació, no? Vocal de comunicació. Concretament la I. La I, deixa la vocal que m'ha de les cintes s'agrada la I. La I. Vale. Després ja veurem si el puntet té el que veure o per què triar. Exacte. Bueno, i Andrés Puig, Andrés, bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno. Ah, sí? No esteu tots, és que no. Sou de la colla. No, som la colla més veterana de la comarca i, òbviament, pues, som uns quants. Som sí. Vora la vintena, no, xic? Vora la vintena. I hem vingut vora la meitat. Vora la meitat. Gent treball, bon, compromisos... Escolta, bon rotllo, perquè això, si no hi ha convoi, no hi ha una bona relació, no hi ha bon rotllo, impossible, perquè esteu a vegades més junts que una parella, que un matrimoni, no? A mi, jo no diria tant, però sí que passem moltes hores sí. Junts i sí que tenim moltes coses en comú, que com és la música, i la veritat és que sí, en esta colla, per lo menos el sentiment i l'esperit és un poc de família. Andrés, molts anys, Colla Safor, com és Colla Safor? Com es forma els orígens, com sorgís tot i quina està la trajectòria, en tres generals? Pues bo, com explica moltes vegades, de la inquietud de Frederic Santamaria, que va començar a manejar el món de la dolçaina a la Safor, va anar captant uno de cada poble i al final va eixir tot això que ha anat fent. I el tema és dolçaina, tabal i percussió. Són les tres peces claus de colla. A veure, tota la vida s'ha dit dolçaina i tabal, sí. Perquè les coses evolucionen i... Nosaltres duguem, a part del tabal, altres instruments de percussió, com és el bombet, que està tocant avui Aaron, saluda, que està tocant avui Aaron, que és el bombet, que és pues, això, un bombo, una cosa més
diferent al tabal, sí. Però tota la vida és dolçaina i tabal. Mm-hmm. La percussió l'hem afegit pràcticament totes les colles, val? Sí. Perquè enriqueix un poc el que és la peça musical. Jo comentava al principi, quan donava pas al que era el contingut del programa d'avui, que parlar de dolçaina i tabal és parlar de la nostra música valenciana en majúscules, perquè són instruments molt nostres. Home, sí, i és més, jo crec que són instruments identitaris, vull dir, no se concebeix el nostre caràcter sense aquest tipus de música. Sense aquest tipus de música i sense la música de banda tampoc, vull dir, generalment jo crec que el valencià no s'entén sense música. La dolçaina i el tabal segurament seran els instruments més arrelats en la història i en la tradició. De fet, n'hi ha constància que amb la conquesta de Jaume I ja vam dir les primeres dolçaines, que no tenien res a veure amb les que toquem nosaltres, però ja estaven ahí, pràcticament. Sí. Porteu un calendari fixe perquè fa els assajos, n'hi ha que tenir una mínima disciplina en ese sentit, o depèn de les obligacions laborals de cadascú? Home, sempre les obligacions laborals estan per davant, però sempre el dimecres per les nits, tots els dimecres de l'any per la nit, allà a les 9:30 tenim assaig, que uno té faena així i l'altre faena allà, però la majoria sempre acudeix a l'assaig. Ah. I perquè fa el repertori, quin és el repertori que forma part? Replegueu, busqueu, investigueu, o com es fa ese recull de peces? El nostre repertori és molt heterogeni. Tenim, per exemple, tota la part de tocates tradicionals de tota la vida, que s'han tocat en dolçaina, tocates de callosa, tocates de tales, tocates del Ramonet, del Mantalcoi, altres d'aquest estil. Després tenim un repertori de carrer més modern, però també en aquest toc tradicional. I després el que sí que té colles a fort, que no tenen altres colles, és una sèrie de composicions nostres. Mm-hmm. Producció pròpia? No pròpia, sinó encara. Al llarg de 30 anys ja hem tingut temps d'encargar coses. Sí. Colles a fort és un encàrrec, tenim Frederic el dolçainer, tenim també moltes partitures del nostre company Josep Basset, que és un grandíssim compositor per a dolçaina. Allà el tenim al cantó. Saluda, Basset. Josep Basset, tenim moltes peces d'ell. I després també hem fet històries en el camp experimental, com fa uns anys vam fer Francesc Home i Sant pel 500 aniversari del naixement de Sant Francesc de Borja, que jo ahir no estava, però tots estigui vam pegar una currada de producció i d'assajos de por. Una cosa, veiem que sí, generacions, edats, n'hi ha varietat. Això és positiu. Jo recordo, crec que va ser en el directe que van fer així a Telesafor, crec que va ser en l'ofrena de flors, que vaig arribar i Aron li va tocar parlar. Crec que és el més jove de la colla? Aron és el més jove. Tenim Aron i després des d'Aron està Basset, ahí tens tot. Ahí jo no volia preguntar qui era el més major, però ja ho has dit tu, però estem en casa, no? Sí. Tirem a faltar. A veure, xiquets. Xiquetes, sobretot xiquetes, tirem a faltar xiquets i xiquetes. L'escola ara en octubre obrirà les seues portes. La dolçaina és un instrument que és fàcil d'aprendre, sí que és de veres que demana una constància, però pot aportar a l'educació dels nanos, pot enriquir-la molt i afavorir-los molt tot el seu desenvolupament. Ens agradaria tindre la colla plena de xiquets i de xiques, que xiques els costa molt, només tenim a Mari tocant la percussió. Si venen més xiques, seran molt ben rebudes. Així és que ja ha fet el crida. Si voleu apuntar-se o voleu demanar informació, en el nostre Facebook està el telèfon i tot. I ara, mentre Aron s'acosta, vine cap ací, anem a completar este missatge amb un testimoni. Encara que siguin 30 segons. Vine cap ací, bueno, endona. Aron, tu ets el més jove. El que acaba de dir Vicent, vull que completes en la teva experiència. Positiva la colla, no estan escoltant-te. En la colla, la relació, la percussió, dolçaina, tabal, estàs satisfet o aconsellaries? Sí, jo la veritat és que en esta colla és com si m'haguera criat en ells i la veritat és que estic prou a gust així en ells i quan eixim a tocar m'ho passa molt bé en ells. Sí. O sea que per repetir i repetir i repetir, sí, i anar creixent perquè continues formant-te, suposo, sí, en esta colla. Continuo formant-me i no pare de formar-me en ells. Perfecte. Bueno, ja pots tornar al puesto, Aron. Una cosa, Aron. Espera. Ha dit, com si s'haguera criat en Moat. No, si l'han criat nosaltres. I, de fet, Aron és un exemple de lo que estàvem parlant. Aron, ara vas a fer un batxillerat de música, no? Dir,
ajuda a que la gent pugui desenvolupar totes les seves aptituds, tant cognitives com artístiques. Sí. I Aaron, per exemple, s'ha decantat per fer un batxiller artístic i esperem que faci una carrera de músic, com molts dels nostres companys que són músics professionals o són músics de carrera. Sí. I el que has dit, encaben més en la colla Sapor. Caben totes les portes, les tenim obertes pel que vulgui vindre, de totes les edats. He dit xiquets perquè els xiquets pues, es pot fer més goig, però sí. Si tens 80 anys i tens ganes de tocar el tabal o la dolçaina, si tens 80 anys i pots tocar la dolçaina també, podeu vindre sense cap de problema. El mes que ve t'hi fitxarem a un xiquet, el fill de Joan Fra, va entrar a la colla també, en 13 anys, no? Té 13. Uh-huh. I que... Perfecte, que, o sea, això també assegura el futur de la colla Safor. Ahí está, si no es de si quadrien en jubilar molt tot, no queda ningú. De fet, tota la vida, abans, els dolçainers era un ofici, que no només tocaven la dolçaina, contaven xistes, contaven històries, i era un ofici que passava de pares a fills. De fet, no, això que fem nosaltres de que tot el món sàpia tocar la dolçaina no era aixina, era una cosa prou secreta. Nosaltres el que volem és canviar, fer una renovació generacional, però oberta, no com se feia antes. Sí. Una cosa, venim de l'estiu, bueno, encara estem pràcticament en l'estiu oficialment, com anar a l'estiu? Perquè la colla Safor cada vegada està més present en més actes, activitats, com ha anat l'estiu? Pues mira, és que toquen bé com Joan i com Joan Fren i l'altre Joan, i això han tingut molta feina. Els altres han decidit estar, han passat l'estiu en la platja. No, bé, no? Ha anat bé l'estiu? Sí, ha anat bé. Ah. Han participat, el que pareix que en estiu sol participar... A lo millor de no tota la colla, però sí. en processons, en cercaviles, uh-huh. Són agrupacions a lo millor de dos dolçaines i tabal, o tres dolçaines i tabal, uh-huh. Però sí, no han parat. Perquè cada vegada, per exemple, en les festes de moros i cristians, el que és el so de la dolçaina i el tabal, cada vegada està més present. Jo veig que estos instruments... en més actes festius, sí, afortunadament. Sí, i de fet se composen moltes peces per a banda i dolçaines, o només per a colles de dolçaines, vull dir, i ara no s'entendria una festa de moros i cristians sense les dolçaines. Però el que diu Joan, sí que és de veres que en estiu la faena és més de festes de poble i és molt difícil jugar a tota la colla, perquè ja t'he dit, són 20, sí. I això pues, són uns diners... Però sí que la colla completa o quasi completa se pot veure, per exemple, en la Fira de Gandia, en les Falles de Gandia, en la Setmana Santa, també eixim pràcticament tota la colla. Ah. I una pregunta, la qüestió dels diners. Això, des de l'aspecte econòmic, com se sustenta? Molta passió o teniu algun tipus d'ajuda, subvencions, no sé? Tenim ajuda en els concerts que tenim del Retrobem, d'intercanvis de bandes de música, en el programa d'intercanvis, pues tots aquests actes que fem, així en concert, pues, anem aguantant-nos l'associació per fer algun viatget, per fer algun sopar... I ara que parlem de viatges i d'intercanvis, també s'hi porta cada vegada, des de fora, estem més en compte, es fixen més en la dolçaina i el tabal? Pues podria encara potenciar això més de cara a l'estranger o de cara a l'exterior? A veure, de cara a l'estranger, si algú de turisme molt vol dur a un puesto, nosaltres encantats d'anar a Rússia. A Rússia, a França, a Gran Bretanya. On siga. On siga, eh? Així estem. A més, gastos pagados, on siga. A més, aniríem tot, ja vos ho dic. No, nosaltres des de fa molts anys que hem intentat traure l'instrument del País Valencià. Hem estat més de 20 anys, això ho sabré millor, Andrés, hem estat més de 20 anys anant a un festival de dolçainers que hi ha en La Guàrdia, en la província d'Àlava, dolçainers de La Rioja, de Castella, de Navarra, i van ser els primers valencians en anar. Ara també va molt la colla del Grau, val? I ara ja no anem tan seguit, però anem cada dos o tres anys, anem, no, Andrés? Sí, perquè alternem en uns i altres. En desembre, el més segur que anem a Burgos. En maig vam anar a Zamora. La qüestió és no parar. Als puestos no podem acudir, és a dir, que la colla en altres, a tres anys pues, d'un grup que va eixir de dins de la colla hem estat estant en Holanda tocant. Uh-huh. En el seu temps acompanyàvem el grup Trapisco quan feia els intercanvis per fora, a França, anar moltes vegades, a Polònia, dic que... Sempre gent de la colla ha estat ahí viatjant, o un lloc o altre, sempre
Pues això també és un bon atractiu, això tot a pedra fa paret. Si t'agrada la dolçaina, t'agrada el tabal, t'agrada la percussió, t'agrada el bon rotllo, pues tocar música en família, com aquell que diu, i t'agrada viatjar, pues així està la colla Safor, perfecte, ho teniu sí, tot. I de tot el que has dit, jo vull destacar de tot el que has dit, el més important és el bon rotllo. Sí. Dir, dona gust, vull dir, anar a assajar, perquè és... Això, pues, com estar en família i estar en amics. Mm. Bueno, jo no sé si s'ha de calfar això per anar tocant o ja està tot bé preparat de casa. Està tot preparat. Perquè la veritat és que és un plaer xerrar amb vosaltres. Bueno, a Vicent Llinares no el veiem cada setmana, però sí l'escoltem cada setmana en la ràdio d'aquest grup mediàtic, en el Ràdio Gandia Ser, en el Tres de Magazine, en el Hoy por Hoy Gandia, cada divendres, en el Va de Festa, que és una secció que arriba de la colla. Ahir ens parles de tot el que té que veure en la producció musical, la tradició musical valenciana. De moment, sí, algun dia parlarem de com està l'arròs al forn, però de moment parlem d'això. Això arribarà. Sí, arribarà. Fer un bon arròs al forn mentre toques la dolçaina. No, després, però sí, vull dir, hem començat aquesta nova etapa, és un programa que va sorgir quan Colla Safor va guanyar el premi de Ràdio Gandia. Ens van oferir en aquell moment durant el programa el va arrencar el nostre sempre recordat Miquel Ruiz, després l'han dut més gent, l'ha dut Esquerdo, l'ha dut José Bataller, Sideral... Sí, molta gent. Ara està Vicent Llinares portant ese Va de Festa en Ràdio Gandia Ser i nosaltres encantats de la vida. Pues que millor que posar el punt final, que no xerran, que podríem estar així hores i hores i hores, però fent música, no? Sí. Quina peça anem a escoltar? Anem a fer una tocata tradicional que es diu Cucanyes, que és originària de Callosa d'en Sarrià. Pues bé, ja saben. Moltes gràcies, xics, i a seguir triomfant i disfrutant de la música, de la dolçaina, tabal i percussió. Pues a música posem el punt final en este temps de Magazine de Safor amb la colla Safor.